Hola, avui us presento una nau industrial per llogar al polígon del Camí del Mig de Cabrera de Mar, amb una ubicació immillorable per accessos a l'autopista i per carretera. Anem a veure-la. Tal com parlàvem, és una nau industrial que està justament tocant el Camí del Mig amb Narcís Monturiol, al costat mateix dels accessos de l'autopista, tocant a Cabrera de Mar i tocant a Mataró. Tenim un espai exterior per poder aparcar camions tràilers, que és tot aquest que veiem. L'entrada de vehicles i l'entrada peatonal. Accedim per l'entrada peatonal. Aquí hi ha un petit espai que podria estar destinat a recepció o despatx, i la nau és totalment diàfana. Són 500 metres quadrats, totalment diàfans, amb molta llum natural, ja que és una nau a quatre vents, amb entrades de llum natural a banda i banda. Aquest seria l'accés de vehicles, i aquesta zona d'aquí és per on hem entrat. I a la part de dalt, que es pot accedir per aquelles escales, hi ha un altell que, si volguessin muntar oficines, es podrien muntar. De fet, els anteriors llogaters tenien un altell que, si fixeu-vos aquesta marca de la paret que es veu més fosca, que arribava fins aquí a l'altell. I en aquesta banda, doncs, tenien les oficines. Ara, actualment, també tenim aquí baix un espai que hi ha el vàter, vàter i lavabo, un vestuari, que és aquest que veiem aquí, i una dutxa. Bueno, una altra perspectiva des del mig de la nau, i aquí a la dreta tenim el que havia sigut el quarto de compressors. Aquí es poden ficar, en aquest cas hi havia compressors d'aire comprimit. Tens el que és la sortida d'aire, el ventilador, tant amunt com avall. I encara queda part de la instal·lació de tot el tema d'aire comprimit. Una de les altres coses importants d'aquesta nau és que el sostre és totalment nou. S'acaba d'instal·lar, està per estrenar, i és un sostre evidentment ignífug i també amb component tèrmic perquè a l'estiu, doncs, no faci tanta calor ni a l'hivern tan fred. Aquesta part que veieu aquí serà la porta automàtica d'accés a la zona d'aparcament exterior i la porta manual, que ara ho estan acabant de muntar. I això s'entregarà amb aquestes dues portes ja instal·lades. Aquí es veu les portes actuals. Com veieu, ja estan fent les obres per substituir per les portes que hem ensenyat a l'interior, que seran automàtiques. Aquí estarà la porta d'entrada de vehicles i aquest espai d'aquí, la porta peatonal. Ja ho tenim vist, Si voleu veure en directe, doncs cap problema, em truqueu, quedem i us ho ensenyem. Qualsevol dubte, qualsevol consulta que tingueu, com sempre, des de Maresme Llar estem a la vostra disposició per solventar-ho. Vinga, estem en contacte. Gràcies, adeu.